Leo Boeck neix a Montcada l'any 1927, fundada pel senyor Leonard Boeck. A principis dels anys 60, el meu pare, Isidro Vallès, li compra la fàbrica per elaborar els frankfurts pels seus establiments. Des de 1970, Leo Boeck és líder en l'elaboració i distribució de salsitxes de màxima qualitat per l'hostaleria. 50 anys després, seguim treballant per oferir els millors productes. A Leo Boeck utilitzem carns fresques de proximitat, espècies de màxima qualitat i la millor tecnologia alimentària. Les nostres receptes no contenen gluten, lactosa ni proteïna de la llet, ni additius innecessaris com el glutamat. Sense perdre l'originalitat i el sabor, hem adaptat les receptes de sempre a les necessitats dels consumidors. Des de Leo Boeck distribuïm a més de 2.000 clients la nostra gamma de salsitxes, hamburgueses, bacon i salses. Ens trobareu als millors frankfurts, comerç tradicional i supermercats perquè pugueu gaudir on i quan vulgueu dels productes Leo Boeck.